Des de l'Ajuntament hem iniciat este projecte que és dins de l'Erasmus Plus Educació no formal, per a que els joves tinguin una convivència, puguen compartir cultura, la gastronomia, els costums de cada un dels països i després al mateix temps practicar l'anglès en aquest dia a dia i enriquir-se, realment enriquir-se dels altres països que ens han visitat. És com una oportunitat per obrir-nos a diferents cultures, aprendre idiomes i relacionar-se amb gent que és d'altres països és molt bo per a la nostra educació. Tot coordinar i que tot funcioni correctament. És la nostra funció, integrar els grups més o menys dins de les mesures Covid, per suposar. 3 grups bambolla, els 3 països, cada país és un grup bambolla, entonces a l'hora d'estar en llocs tancats sempre portem la mascareta per a menjar, estem per taules. Per exemple, ahir vam fer un sopar intercultural on cada un portava menjar del seu país i provàvem coses noves, ens explicaven un poquet per què feien aquest tipus de menjar. I just en este municipi que és xicotet i que està en la serra... Els diuen que els cridava l'atenció tota la diversitat que hi ha a l'hora de monuments... Sí, és com pintoresco. Sí, molta mescla, els agradava, ho trobàvem molt curiós. Diuen que els agrada prou, que és xicotiu, perquè allí la majoria són de pobles un poc més grandets i tal, però que es pareix més acollidor i estan a gust i còmodes. M'han dit que si pogueren els agradaria viure així perquè com que és un lloc molt tranquil i està molt guai. Aquesta experiència no acaba ací a Agres. A finals de juliol els joves d'Agres participaran en un campament similar a Croàcia. Estaran també allí 10 dies i compartiran un altre campament en les amistats que esperem que ara isquen podran seguir. Sí, després anirem a Croàcia en el mateix grup que ha vingut ací, anirem allí i ens ensenyaran la ciutat del seu país i ens ensenyaran les tradicions i tot el que fan allí. Això és el primer, és una novetat per als joves, per a l'Ajuntament, per a tota l'organització, per a tot, però esperem que no siga l'últim. Esperem que els joves responguen, que tinguem moltes ganes i que ens agrade a tots i seguir endavant.